L'alchimia delle gioie estende la contemplare, e scompaue le entragne e infangare le cura. Quan es pensa que este poble s'encontra encara ocupat per tots aquests sarraïns que creuen en el Corà. Vegem algunes partides del terme la contorna, com la Quern, les Cornetes, Serratella i la Canyà, la Folla de les Palmeres, el Carrascot, la Creuà, el Cer, la Campanera, Tàfil, Camí del Ras, el Molí Bacora, Gali, Regatella i el Tossal. Este poble, com tants altres que en la vall del Vall d'Estan, es van rendir fàcilment sense guerra pels quants anys. Quan l'os del rei Jaume va aconseguir conquistar eixes places i castells de Xètiva i de Biar. Però alguns mesos després, el pergreres cristians, perquè uns moros decidits que s'havien rebel·lat l'atacaren plens de força i el guanyaren en combat. Des d'aquell dia funès que pesa com un pecat, no tenim altra obsessió que recobrar-lo quan abans. I ara és el moment propici perquè el rei ha retornat a este regne de València dispost a recuperar tot el que s'hagi perdut per por o debilitat, a sotmetre els sarraïns que s'hagueren sublevat i a deixar totes les coses com estaven fa 10 anys. Preparats per a la guerra, devem esparlamentar per si els moros s'avingueren a rendir-se per tractar-les. És difícil aconseguir-ho, però ho tenim que intentar. Que el Senyor nostre Jesucrist i la Senyora Santa Maria es beneixen el nostre propòsit. A dels moros que dominen el fortí. Que retrona pegant crits en el silenci del camp. Un cristià que torna avui a este poble faener on vivia tan tranquil. Quines intencions porteu i què busqueu per ací en quant a aquest poble ha caigut en poder de sarraïns? Porto una ambaixa important que pot ser de bon profit. Aviseu al vostre alcai que volem parlar precís. En el nom d'Alà, el Déu clement i misericordiós, vos donem la benvinguda de bona fe i de tot cor i s'encontrem predispostos a escoltar vostres raons. Tot el món coneix que quan els vostres antecessors invadiren tota Espanya derrotant els visigots, moltíssims cristians fugiren del servilisme o la mort i anaren a refugiar-se en les muntanyes del nord, formant punts de resistència que creixien poc a poc. I alguns foren absorbits per altres veïns més forts, i així nasqueren el regne d'Astúries, el de Lleó, el de Navarra, els Comtats i el d'Aragó. Tot això és molt complicat com a fruit d'un llarg procés, perquè alguns dels reis cristians esperen la guerra entre ells, moguts per les apetències, les enveges, l'interès, per les disputes dinàstiques i per l'ambició de poder. Més encara, que és un mal que produeix molts desastres entre els homes que el pateixen i des que poquets s'escapen, com ho demostreu els moros des del diumenge al dissabte. Després d'aquella conquista, tingueu vostres baralles de guerres tribals o morts.
Després de les esperances del magnífic califat, sorgiren els regnes taifes. I al desfer el gran imperi dels almoràvits, vinguereu a dividir-vos de nou. I després dels almohades que van derretint-se, tornareu a regnes taifes i cada volta més dèbils per la visió d'uns i d'altres. No podem negar que així les coses han succeït, però tenim confiança en dominar els perills, en que la vida millore i els favoreixca el destí. No tingueu tant d'optimisme, perquè els assumptes polítics resulten més complicats, problemàtics i difícils. Els reis dels regnes cristians desitgen, en el més íntim del seu cor, capturar aquestes terres i dominis que queden en mans dels moros. Volen trencar l'equilibri i tal és la idea mare que tenen des d'un principi i van duent a la pràctica pensant tots els maleficis que retrasen alcançar l'objectiu final explícit. Per això, entre ells es feren diversos pactes jurídics, repartint-se de paraula, regnes, castells, beneficis, de forma que cadascú coneixia tots els límits de les terres a guanyar engrandit del seu prestigi. Tot això té un fonament general de veritat, però en moltes ocasions han sigut resultats diferents de lo previst. Coneguem d'alguns tractats que s'han desfet al cap del temps, que han sigut arraconats o s'han complit d'altra forma de com estaven pactats, segons noves conveniències o interessos per les parts. Però altres s'han complit bé en diverses ocasions. Recordeu-vos dels tractats que afecten a la qüestió de Tudien i Cassola, que es feren per l'expansió que volien diversos reis de Castella i Aragó, repartint-se en teoria els regnes i possessions de Sarraix de València, de Llemúrcia sobretot. Però al portar a la pràctica totes aquestes previsions, sorgiren dificultats, dubtes i complicacions, i hagueren de revisar aquells pactes. I fa poc han fet el tractat d'Esmirra entre l'infant Don Alfons per la onda de Castella i el mateix conqueridor. Coneixem aquestes històries i sabem, per altra part, que el rei en Jaume respecta la frontera de Biar i no segueix cap al sud noves terres conquistant perquè el regne de Múrcia és de Castella Basall. Però què tindrà que veure tot això que estem parlant en l'actual situació en la que uns moros valencians que per força i valentia hem pogut recuperar unes vides i castells que els nostres farem avançar? La cosa està més que clara, sense dubte de cap classe. Si una volta conquistat tot el regne de les comarques és a raó d'una zona sublevant desbordant-se, hi ha que pensar que els cristians tenen que jugar les cartes i que més prou o més tard canalitzaran les aigües. Ha plegat aquest moment de corregir tantes faltes i el rei en Jaume s'encontra predispost a reparar-les, a dominar el castell a les bones o a les males, ja que els moros li rendisquen el pertinent vassallatge. Si meditareu un poc en les noves circumstàncies, rendireu el castell sense bregues ni baralles. I si no, capturarem per la força de les armes tot allò que no rendisca per les clàusules d'un pacte. Encara aneu presumint de poder i fortalea. Que no recordeu que vau perdre sense remei ni estratègia l'alqueria de les olles? És que no teniu consciència i voleu tropeçar altra vegada d'esta pedra? Si confieu a aconseguir els propòsits d'aquesta idea, demostreu molt poc servei, perquè els moros de València són més forts i decidits de tot el que s'aparenta segons les últimes pèrdues. Tenim l'ajuda completa de les aljames del poble per a la nostra defensa i la d'alguns personatges cristians perquè els interessa. Sabem que el rei de Castella és prou amic de la RAC i això no li sentava el rei Jaume, com és clar. L'interès de Don Alfons per les terres d'esta part arranca de prou arrere, des del temps del rei Saiam. Quan este rei de València la va tindre que entregar, li quedaren Dènia i Xàtiva. I uns quants mesos més abans l'elegiren rei de Múrcia. Com este regne és Castella Basall, en el fons, considerava lligats els deures i obligacions com si foren drets sagrats que es tenien en esta zona i els anava a reclamar. Concretament demanava el castell i la ciutat de Xàtiva com a dot de la infanta Violant. I encara que s'aclarirem els problemes embrollats en aquell tractat d'Esmirra, en el fons seguís furgat i li buscats costonelles al rei Jaume i a la RAC. Lo que demostra que a voltes sacar la lletra escrita o s'altera l'esperit quan el pacte no convinga.
pues busquen les martingales per a burlar la justícia i fer tot el contrari de lloc que el pacte diga. Teniu tota la raó, per desgràcia, per complet, com ho demostra el cas del conveni del poble d'Alcalà, entre l'Arrac, que és un moro intel·ligent, i en el Fort d'Aragó, fill del rei Joan Meyereu. Allà pactaran els dos sobre diversos castells, que el de Tàrbena i de Pau passaven a mans del rei, que sempre serien del moro i d'Alcalà i per Puigent, i que retindria l'Arrac durant 3 anys solament els de Tollos, Margarida, Ego, Castells de Castells, Cairola i Gallinera. I transcorrit i s'estan distribuint-se les rendes per meitat i bonament, el moro entregaria estos ultillos també. Lo que acabeu d'explicar són simplement unes clàusules normals i rutinàries en convenis d'aquesta classe. S'hauran complit o no, són els segons d'on vinguen els interessos i dominen les circumstàncies. No s'ha complit quasi cap sense motius ni raó, perquè abans d'expirar el terme dels 3 anys de previsió, a la raca capgirat promouen la rebel·lió i apoderant-se de sobte de diversos castells i jocs, com el de Pego i Penàguila. I això és una traïció, perquè ha dut a la pràctica l'ho dit en certa ocasió de que volia caçar castells del Derell de Rabó. I aquella actitud va anar estenent-se poc a poc per les serres i les valls i les viles del contorn. I també en la vall del Vall d'en Florit algun rebrot deixés el més tan ruïnes com és la sublevació. I el demostro per exemple d'este poble poblador! Sou un home especial que me l'havia atrevit. Al mal pensar que les coses que van ocórrer així foren per instigacions, baix l'ajuda o en profit, dixe mano d'Alcalà. Això són calumnies vils que no podem tolerar i trenquem el compromís de parlar i raonar si seguiu per aquest camí. En tal cas, per acabar i no perdre més el temps, li contesta el vostre call, que s'encontre present, a la pregunta concreta que li fem en un moment. Tenint en compte des d'ara que vos tractaríem bé, respectant vides, calles, llengua i religió, les lleis de la llama i les costums, i que vos personalment rebria premis novetats i béns, estaríeu predispostos a rendir-nos el castell a nosaltres els cristians que venim en nom del rei? A ningú cristià del món rendirà el nostre castell! Moros! Moros de la moreria, que sou tan cabutxissos! Conrebutgeu nostra oferta de pau i submissió. Els cristians ara vindrem a cercar i batre el lloc i aconseguir per la força vostra total rendició. I després hi haurà escalment per a tots els moradors i farem captius d'aquells que s'escapen de la mort. I se duren amenaces no valen res ni fan por, perquè són unes gravatades sense trellat ni raó, produïdes per l'orgull. No sigueu tan fanfarrons que en el camp de la batalla es volen les cares tots i allí es podrà demostrar qui té més força i valor. Si la garra provoqueu, no la importa, la tindré. Si a la garra se l'estreu, totalment la mantindré. Podem recuperar el que vam perdre aquell dia. Si hem consolidat el retir d'escalqueria. Tenim el poder de l'er contra els perills del rei. Tenim el poder de l'ar que sempre l'ajudarà. Cristians tots a conquistar este poble que té.
Mira, 30 minutos. ¡Escape! ¡Escape!